Esquerra Republicana considera que la coalició formada pel PSM, Iniciativa Verds, Entesa, necessita els seus vots per poder treure un diputat a les eleccions generals. Recorda que els econacionalistes en varen treure 38.000 en el passat comicis i si se li sumen els 7.000 del seu partit, se superaria el llindar dels 45.000. Així de clar ha parlat l'actual president del partit, Joan Lladó, que dissabte serà rellevat del seu càrrec per Joan Serra i quedarà com a màxim responsable de la formació a Mallorca. Lladó assegura que el seu partit no ha posat cap condició al PSM. Esquerra no demana un lloc a les llistes de la coalició, però espera sumar-hi les seves sigles i integrar-hi la ideologia independentista. No renunciarem a que si finalment se prioritza un acord que se sustenta damunt aquesta branca diguéssim federalista per part del nacionalisme, nosaltres ens presentarem tal i com som i com les nostres mares ens van donar el món. Vull dir, som independentistes i a Madrid ens queda molta poca cosa a fer.